Anem a parlar de la tercera cançó, Record. Recordo que quan vaig fer aquesta cançó volia mostrar al món que no anem bé. Una manera de mostrar-ho era mostrar els horrors i les malesses que la humanitat ha fet davant del nostre planeta. Per conscienciar la gent ha de ser conscient del que ha passat, de com tenim el planeta actualment. Hi ha gent que es pensa que estem bé, que no cal prendre accions, però si ens hi fixem hem fet algunes coses molt malament amb el nostre planeta i això realment és molt trist. Volia que fos una cançó molt, molt trista i que ens pogués mostrar aquests horrors i aquestes malesses que la humanitat ha fet al planeta, però a més amb tota la cruesa, o sigui, comença sent molt trista del que hem tingut, però també ens mostra què és el que està passant i com està passant, no? Hi ha un moment molt intens de la cançó que el Joan ara us explicarà com el va vestir, quin horror ens va mostrar, i realment quan escolto la cançó encara se'm posa la pell de gallina de pensar el que estem fent. Sí, efectivament era una música que evidentment et marcava molt en el bon sentit, no? I l'havies d'omplir d'una cosa que estigués a l'alçada d'aquesta tristesa, d'aquesta cosa que realment intentava mostrar la música a través de posar-te la pell de gallina. Aleshores jo, seguint una mica en la línia dels sentits, aquesta seria la cançó potser de les llums, no? Les llums naturals, les llums d'un matí, d'una albada, la llum del capvespre, que és fantàstica, a tots ens encanten les postes de sol o les sortides del sol, també són meravelloses, són màgiques, no? I també les dels llamps, tot això són llums naturals, llums que existeixen, que existien a la natura, no? Com els hem alterat en aquest cas? Doncs nosaltres els hem alterat amb el foc. Sí, és cert que hi ha incendis, n'hi ha hagut sempre per causes naturals, però cada vegada, malauradament, cada vegada n'hi ha més per culpa de l'ésser humà, que són els que provoquen aquests incendis devastadors. No hi ha res més devastador que veure un bosc cremat, absolutament. No? I aleshores doncs, aquesta cançó em permetia poder mostrar aquest horror, aquest incendi que apareix de cop i volta i que mata la vida. O sigui, és a dir, que no deixa res, cendres. I com ho han provocat, i com han matat tot el que viu en un bosc, no? Els arbres, els ocells, els animals, no cal dir-ho. Malgrat tot, al final, no, hi ha aquesta espurna d'esperança en les soques recremades, allà hi poden tornar a sorgir flors. I hi ha la llavor perquè tot es recuperi, però evidentment no hem d'arribar a aquest extrem. Llavors volia mostrar aquesta alteració, no? D'alguna manera, una cosa que també he seguit força durant les cançons és que hi ha paraules que normalment són positives, llum, transparència, puresa, netedat, claror. Totes aquestes coses que són positives són d'observar la naturalesa, o sigui, venen del món natural, no? La llum, la primera, és la del sol, la claror, no? La claror de la lluna, la transparència, la puresa de les aigües, no? La transparència. I aleshores volia mostrar com això pot desaparèixer precisament motivat per la mà humana, en aquest cas doncs, dels incendis. No?